Diuen que una imatge val més que 1000 paraules, però hi ha paraules que de vegades volen dir més d'una imatge, o més de dues. S'anomenen polisèmiques, paraules que volen dir coses ben diferents. Aquestes són les paraules que m'agraden. Un gat. Un gat. Un cargol. Un cargol. Una clau. Un clau. El sol. Ell sol. Un déu. Un 10. Adeu!